Bon dia a tothom, benvingudes al segon congrés d'Emprius, de Sentit Comunal, del món rural i cultura popular. Com sabeu, veig moltes cares conegudes i també moltes de les que vau assistir al primer congrés de Sentit Comunal, que era una presentació de les bases del comunalisme així com de forma més genèrica. Vam fer un itinerari superinteressant i aquest any, com sabeu, ens centrem en les cultures populars. Aquest segon congrés de Sentit Comunal el fem la Fundació Emprius en col·laboració amb Research and Growth, Ecologistes en Acció i Rebel·lió Científica i amb el suport de la Taula d'Economia Social i Solidària del Berguedà i de l'Ajuntament de Berga. Vale, per la traducció. Perfecte. I res, estem molt contentes de veure un any més com el comunalisme, el ruralisme i el decreixement és capaç de treure molta gent, de treure masses de gent. Ja l'any passat a Vic va ser tot un èxit i estem segures que aquest any ho seguirà sent. Emprius, per qui no ens conegui, tot i que estic segura que moltes ja ens teniu al radar, doncs és un projecte que neix de la inquietud i de la certesa que teníem diferents persones que formem part de projectes comunitaris, de col·lectius de vida col·lectiva i també de projectes de defensa del món rural i de l'agroecologia, de que podem anar més enllà, de que el comunalisme, de que el món rural té una capacitat de transformació radical superbèstia i és una alternativa directa al turbocapitalisme i a les poques alternatives que ens deixen. Des d'aquí, pensem que podem construir des de l'alegria, amb ciments sòlids i experiències que demostren que funcionen, i Emprius és un intent de generar, un intent i un fet, de generar com aquestes alternatives al sistema que impera. El projecte es basa, estem un grup motor que intentem tirar endavant tots aquests projectes que ara us explicaré els eixos de treball i té una base social molt important, com que per nosaltres la participació és clau. Ens organitzem també per comissions, de forma que si algú està interessada en col·laborar directament esteu més que convidades a fer-ho i podeu contactar amb nosaltres alguna estoneta que tinguem per explicar-vos en quines possibles comissions us podeu implicar. I treballem amb 3 eixos d'acció principalment. Un primer eix d'acció, que és el de la gestió i adquisició de terres i habitatge per l'ús col·lectiu, amb la intenció de blindar el patrimoni per l'ús comunal. Un segon eix que té a veure amb la generació d'un banc d'eines per l'ús compartit, per tots els usos relacionats amb l'agroecologia, amb el món rural en general. I un tercer eix, que és el de la difusió del comunal, que és en el qual s'emmarca aquest congrés de Sentit Comunal, que ja s'està tornant com una tradició, a més del Premi dels Comunals, que també hem celebrat una segona edició aquest any. Bé, sense més, sí dir-vos que aquest any volíem rendre homenatge a les cultures populars en totes les seves formes. Ja veureu que quan us explicarem el contingut d'aquest congrés i que hem anat des de les institucions de participació popular, als arts i oficis, als espais de festa i celebració. I volíem fer-ho perquè pensem que la cultura popular ens dona identitat, ens dona pertinença, ens dona sentit, també ens ajunta i d'alguna forma també s'apropa a altres territoris des de sospitoses coincidències que ens fan que tinguem molts punts en comú amb altres cultures i perquè des de la seva cruesa o artificiositat, des de la seva senzillesa o des de la seva complexitat, la seva expressió i el seu sentit ens parla del comú. Llavors, sense més, gràcies per ser-hi i seguim amb les presentacions. Hola, bé, bon dia i gràcies a totes per ser-hi aquí. Primer volia agrair a la Fundació Emprius i a tota l'organització per visibilitzar les ruralitats del nostre país i en aquest cas concret
haver escollit Berga com a municipi i comarca rural, també per visualitzar què vol dir ser rural, i ser rural també vol dir tenir mancances que ens venen moltes vegades donades de fora, com és el tema del transport, que moltes segur que heu patit per arribar-hi aquí, i les telecomunicacions. A partir d'aquí intentaré explicar-vos una mica de forma resumida què fem i qui som a la taula d'Economia Social i Solidària del Berguedà. I m'agradaria començar agraint a les cooperatives, les entitats i la gent del Berguedà que lluiten per un habitatge digne, per omplir de vida i gent cases, carrers, barris, pobles i colònies industrials, els casals i ateneus, que són una font inesgotable de cultura i llengua, d'aquelles que treballen amb mirada feminista, antiracista i lluitant pels drets laborals de la classe obrera, d'aquelles que posen al centre les cures, la salut mental i els col·lectius dels més vulnerables, aquelles que treballen i defensen la terra i els oficis per proveir-nos d'aliments i productes de qualitat, i aquelles que ja plantegen una mirada post-creixement. Totes elles representen la taula i els seus valors i la seva raó de ser. Treballem per ser un motor de transformació econòmica i social de la comarca i ho fem de manera democràtica i participativa, socialitzant la presa de decisions i essent les entitats les protagonistes de tot plegat. Amb totes elles hem sigut capaces de crear un full de ruta 2024-2030 amb un total de 63 accions que ja estem tirant endavant. I fins i tot hem sigut capaces de definir-nos d'allò que volem ser. L'economia social del Berguedà és una economia pel bé comú, al servei de les persones i centrat en el benefici col·lectiu per sobre de la individual. És un model econòmic basat en la justícia social, la justícia ecològica i la democratització de l'economia. Un model més coherent i responsable globalment. Representa una alternativa social i econòmica que es defineix per aprofitar recursos locals i que representa una eina de canvi lent però amb una finalitat revolucionària. I fins aquí tot el que hem fet aquí a la taula, qui som i què fem, i si teniu preguntes i qüestions estarem tot el dia amb vosaltres. Que tingueu un bon congrés. Moltes gràcies. Bon dia, buenos días. Jo soc l'Alba, també de la Fundació Emprius, i una mica emmarcaré què és el que estem fent aquí i com anirà una mica la jornada per a que estiguem totes una mica situades. Crec que l'Anna ja ha explicat una mica d'on surt la idea de fer un congrés, d'aquesta proposta de volem fer divulgació sobre el comunalisme, i fa un parell d'anys em diu, ostres, creiem que s'ha de fer un congrés dels comunals. I aquestes coses de la vida que sempre passen, que és que hi havia altra gent que ja estava pensant en això, i és que Research and Growth havia impulsat un grup amb Ecologistes en Acció, amb Rebel·lió Científica i altres col·lectius que ara ja no estan tan actius, per pensar exactament fer un congrés dels comunals. Llavors vam dir, anem juntes, i ens vam unir al grup, vam fer possible que també tirés endavant, i dir-vos això, que Sentit Comunal és un projecte més ampli, que és una cosa que està viva durant tot l'any i que és un espai de participació en què si hi ha més entitats que treballen amb el temes de creixement i comunalisme, estan molt invitades a unir-se a organitzar-ho, i que, de fet, la part més visible és aquest congrés obert, que és on fem les ponències obertes, però que ahir ja vam tenir un dia enter a Calcases, on vam estar treballant com des de les diferents persones i col·lectius que treballen en aquest àmbit, com teixir aquests vincles, com fer aquest comú, com teixir aquesta confiança que ens permeti després també poder seguir treballant juntes i sentir-nos part d'aquest comú compartit. Aquest espai enter va estar més liderat per Research and Growth, que ara no està en aquesta taula, però que després la Lucía moderarà la segona ponència i jo crec que us explicarà què és Research and Growth i què fan. I això. Llavors, la primera edició va ser l'any passat, va ser un èxit, va superar bastant les expectatives que teníem d'assistència, i vam decidir que volíem repetir anualment, i si bé l'any passat era com més genèric, aquest any vam decidir que cada any volem fer una temàtica relacionada amb el comunalisme i el decreixement, però amb una temàtica concreta que hem triat aquest any, món rural i cultura popular.
Llavors va passar una d'aquestes coses màgiques que també passen altre cop, que és que quan la gent de Berga es va enterar que estàvem fent un congrés amb la temàtica de món rural i cultura popular, ens van vindre a buscar i dir, si us plau, feu a Berga, ens faria molta il·lusió, fem-ho juntes. I això va ser molt bonic també. Des d'aquí vull enviar una abraçada a la Laura Moixí, que avui no està aquí, però que està al Patronat d'Emprius, que està a la taula d'Economia Solidària del Berguedà i que és una mica la bruixa que ha fet que avui estiguem aquí i que no hi pot ser, però que esperem que li arribi l'abraçada. I res, des que ens van dir això vam dir, ostres, sabem les limitacions que comentava l'Héctor i a la vegada té molt sentit utilitzar un espai que representi allò del que volem parlar. Llavors vam decidir fer-ho a Berga per això i l'Héctor ha estat com mano a mano, sobretot ficant-nos en contacte amb molts d'aquests col·lectius que mencionava per a que ho fessin possible. Veureu que Casal Panxo, Cal Blanchard ens faran el dinar, que utilitzarem el local de Castellers, també que companyes de l'Ateneu Llibertari ens acullen a ponents a casa seva, com que hi ha com tot un teixit de gent d'aquí organitzada que ens està fent possible que això sigui una realitat, llavors estem molt, molt agraïdes. I res, llavors passo una mica a la part logística. Aquest congrés és d'àmbit ibèric, llavors veureu que les ponències són de tota la península i per tant hi ha gent que no parla el català i Coati, també vull agrair molt a Coati, que és veritat que és un encàrrec el que els hi fem, però que ens ho han ficat molt fàcil i s'han adaptat per a que fos possible i que estaran traduint a la gent que no parla català. Ens encantaria arribar a un punt en què la gent de Galiza pogués parlar en galec, que la gent d'Euskal Herria pogués parlar en basc. No estem aquí, també és una qüestió de recursos, després ho comentaré, però com que sí entendre que per nosaltres és important que estant a Berga la gent que som catalanoparlants ens poguéssim expressar en català. Llavors, una mica l'horari. Ara, quan acabem aquesta primera presentació, començarà la primera taula, que va sobre la governança. Llavors hi haurà una pausa de mitja hora, on ara us explico una mica què passarà, o sigui, una pausa de cafè, però que també podrà servir per acabar de comprar tiquets de dinar i algunes coses. I després hi ha una segona taula sobre oficis i després a les 2 anirem a dinar. La idea és que crec que podrem anar, o sigui, que Casal Panxo ens està cuinant el dinar serà al local de Castellers, que està 1 minut i mig caminant, esperem que la pluja en aquell moment no sigui com ens aguanti. I crec que cabem totes. Si algú no té el tíquet, la idea és que a la pausa de mig matí es pot demanar. Vull agrair molt fort que hem fet una comissió de logística que està entre bambalines fent possible que després tingueu la pausa de l'esmorzar i la pausa de la tarda. I això, i a la tarda hi haurà un altre bloc de ponències que serà sobre transmissió de coneixements i després una pausa de cafè i farem les tallers. Els tallers són a les 6 de la tarda. Ho dic perquè alguna gent quan s'ha apuntat li han dit a les 5. A les 5 els explicarem per si algú es vol acabar de decidir. N'hi ha un que ja està ple, la resta hi ha places. I qui no s'hagi apuntat es pot apuntar, o sigui, a les 5 i mitja quan fem la pausa ens acabem d'apuntar als que falten. Però això, comencen a les 6 i n'hi haurà un que sí que serà aquí, però la resta seran per altres llocs de Berga, tots a prop. Finalment dir que s'està gravant tot, perquè també és molt important per nosaltres deixar registre, és a dir, no només la gent que esteu aquí, sinó que els sabers que anem acumulant que puguin quedar registrats i que es puguin consultar. I per últim, però no menys important, dir-vos que tot això s'està fent, no tenim un finançament concret per a fer això, no tenim una subvenció, sí que tenim alguna col·laboració de Research and Growth, de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà i de l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central, però com que són com aportacions petites i que tot això és possible perquè Emprius té una base de 100 sòcies, perquè té donants puntuals i que sí que us animem. Ja veureu que a fora a les pauses hi ha com uns potets per a fer petites donacions, així més simbòliques també per les pauses i així, per a fer aportacions, però sí que us animem a fer-vos sòcies, a fer-vos part d'aquest comú, que aquestes estructures que generem per a fer possible aquests congressos les sostenim entre totes i les sentim, o sigui, les estem duent a terme unes poques persones, però les entenem com a part d'un comú i us volem fer partíceps i volem que en formeu part, llavors us animem molt a fer-vos sòcies i sobretot a gaudir del dia d'avui, a aprendre, a compartir i a que sigui un punt de trobada. Donem per començat la jornada
i benvingudes a totes.